Una cosa, pots canviar el focus aquest? És que no em dóna bé la llum a la cara i el meu perfil bo és a l'esquerra, vale? I no vull el dret que em surti. El pots moure, porfa? Vale. La samarreta bé? Sí. Segur que no em fa arrugues, que no m'agrada que s'arrugui gaire. No, que va. Vale. Ai, espera, em puc canviar la samarreta? És que no... Joder. És que el blau em queda millor, tinc una blava que em fa més conjunt amb els ulls, saps? Puc? Sí? Sí. Vale, ara vinc. Falta molt? No, ja acabo. Va. Veus que millor em queda el blau, saps? Amb els ulls i... Bueno, podem començar? Vale. Hola a tots. M'han segrestat. M'han dit que si no doneu 50.000 euros d'avançada me'n mataran. Ajuda, sisplau! Podem tornar a repetir? És que no m'ho he localitzat. Porfa. Mira, jo ja no puc més.